Hola, amics de la notícia. Ens tornem a trobar aquí tots junts per demostrar que som capaços de tot. Aquesta setmana no estem aquí per explicar-vos les actualitats de la setmana, sinó per obrir un espai d'entrevista. I en aquest espai, què farem ara? Doncs Oriol, en aquest nou apartat entrevistarem a personatges considerables tant de Catalunya i, si fos possible, del món. Doncs demà celebrarem que l'Imprevist farà 4 mesos. Avui ens acompanyarà el Joan Antonio Lozano, Oriol. Hola Joan, com estàs? Molt bé, molt agraït d'estar aquí amb vosaltres. Joan Antonio Lozano, nascut el 12 d'abril de 1958, treballa de locutor de llarga trajectòria a Ràdio Manresa i actualment col·labora al canal Taronja. I especialment reconegut per les seves retransmissions dels partits de bàsquet del Manresa. Està molts anys al peu del canó comentant les alegries i les tristezes d'aquest club. Després d'haver fet aquest trajecte bastant tota la vida, com a locutor dels nostres convidats, passarem a les preguntes. Sí, com ara ha dit el meu amic Oriol, començarem amb les preguntes. I la primera pregunta és: quin va ser els primers partits que vas comentar de Manresa? La primera retransmissió que vaig fer a Manresa va ser a 27 anys, que em van desplaçar a Tenerife, a les Palmes. Les Palmes de Gran Canària, amb el que llavors era el Comunitat Les Palmes, i va ser la primera retransmissió que vaig fer de bàsquet del que podríem anomenar ara mateix el Buixador, el que feia Manresa, etc. I com vas viure el partit de la playoff quan el Manresa va guanyar la CB? El títol de Lliga és una d'aquelles sensacions inolvidables pel fet de també gaudir tants anys i sent el Manresa el que és un club modest, lògicament era inimaginable que poguessis aconseguir no ja el títol de Lliga, sinó fins i tot la Copa del Múrcia. Doncs recordo que faltant un minut i mig vaig saltar de la meva posició de comentarista habitual i vaig agafar un inalàmbric, en aquest cas un inalàmbric que és un micròfon autònom que pots desplaçar a la pista, i el vaig veure a la banqueta, el vaig viure al costat dels jugadors i que va ser emocionantíssim, l'experiència d'aquelles difícils d'oblidar. Amb els anys que has vist seguint la Manresa, per tu quins serien els millors 5 jugadors que han vestit la samarreta de la Pedro? És complicada la pregunta, és molt complicada. Jo sé que t'he de donar 5 noms, però si em permets, jo diria que en el curs d'aquest anys el que m'agradaria après sobretot és que tots els jugadors de Manresa, pràcticament, sé que hi ha alguns, doncs han sabut llegir molt bé on estaven, què eren i on anaven. I llavors hi ha un component en el món del bàsquet, que afortunadament hi ha en molts esports, i possiblement en el futbol no, que és el component de relació, el component de comportament, el component de persona. I llavors jo com a persona veritablement podria trobar moltíssimes bones persones com a jugadors. Diria lògicament per la base de Chichi Creus, com a esport possiblement et posaria per temes absolutament lògics Rafa Martínez, a partir d'aquí un 3 igual posaria a l'Inton Towns i a l'interior de l'aventura és molt complicat, però tindria George Ervin, que és el que venia de l'NBA, per salvar el coll de l'empresa que ja fa molts anys, i ja la posició de 5 seria molt complicat. Seria un dels quals jo vaig veure els meus començaments de jugar a bàsquet i per situar-me a diferents èpoques posaria Franquesa, un jugador que feia escriptors i escriptors de fa anys. Com veus el descens directe d'aquest any del bàsquet Manresa?
una situació absolutament lògica pel fet potser comentat abans. Sobretot el Manresa s'ha de sentir sempre ha estat i saber què és. El Manresa econòmicament no se'n pas d'enganyant, ara hagi arribat aquest impuls econòmic que des del Buixador no se'n pas d'enganyar de fa molts anys que és l'equip més modest de la màxima categoria de la ciutat. Llavors, com es diu això? S'està vivint d'una forma absolutament clàssica i definitiva. És l'aficionat, el seguidor, el jugador, el directiu o el periodista a l'empresa. Els coses segueixen el seu procés i aquí no serà la primera vegada que hi ha un descens, hi ha 3 vegades de govern, però això s'acaba una il·lusió comuna, diria jo, que és tan sol per la Bages, que sí, és la comarca, i que es diu Massa. I quins creus que són els factors? Els factors, hi ha moltíssims. Primer l'econòmic, lògicament, perquè comences a trobar-les a les baixes i pots configurar un equip amb unes garanties absolutes que no parlaràs aquí. De l'any passat, que es va realitzar una gran campanya amb un cert 5 jugadors. Per tant, hi ha una renovació absoluta, un canvi molt gran dins de l'esquema de l'equip. Per exemple, que és fàcil perquè hi ha diferents jugadors que estan jugant als europeus en les seves seleccions i per tant comencen ara el que és en els esquemes de l'equip. Entren les lesions, entra la mala sort de perdre partits, un total de 10 crec, estàs guanyant i al final perds, i entres en una dinàmica en la qual l'equip té fantasmes. No és molt difícil superar aquestes situacions. Ara, culpables no hi ha. T'agrada un altre esport a part del bàsquet? Tots. Absolutament tots. Jo en molts anys he sigut el cap d'esports a la Manresa, en el 7. Jo a part de retransmetre els partits de la Manresa de bàsquet en els meus inicis, perquè fa 27 anys ens alternàvem amb 2 companys més. Durant 3 anys vam retransmetre al Camp Nou del Barça els partits de casa. Havia retransmès els partits del Centre d'Esports Manresa a la casa o de fora. He fet futbol sala, he fet cursos de cargols, no els recordo, però em sembla que he fet absolutament els partits de waterpolo, de retransmès absolutament tot el que es podia anomenar en una sola. I se t'ha passat pel camp de Sí, no estan retirant. És que jo retireu vosaltres, perquè ho veu de mi. Llavors, retirant. Lògicament, de la vida del periodista, jo crec que el periodista ja sense ser un periodista de l'esport, sinó un periodista en general no es retira mai. No es retira mai perquè sempre té coses a explicar. A mi la fi, no deixem de ser molt pandeu del que passa a la societat o el que creiem que està passant. Els meus inicis no eren esports, vaig començar informatius a Ràdio Manresa, perquè no considero un periodista amb l'ampli ventall, no m'entres en temes econòmics d'aquells de veure què, però sí que donaré la meva opinió i el que crec que passa. Tu sent aficionat al Manresa, com creus que està l'afició? Mira, l'afició de la Manresa hi ha igual una bestiesa. Suposo que durant la vida hi ha bastantes, no? Jo crec que la situació de la Manresa està com la situació del país, resignada. O sigui, si ara us parlava que tan sols jo considero, no un entès, perquè cada dia m'ha fet si l'entens, però una persona que està vinculada dins del món de la comunicació, a partir d'aquí, doncs el més important que tenim és saber escoltar i a partir d'aquí, a part de llegir, i a partir d'aquí, transmetre el que és una situació. Jo diria que l'afició de l'empresa està resignada igual que el que és la societat laboral del país. Resignació, no? Dient, bueno, com no tenim calés, també, mira, com ja només són 6 milions d'escacs facturants, bueno, ho puc pagar,
Jo diria doncs, que la situació a casa ha sigut exactament la mateixa. No tenim calés per fitxar, per aquest censal volia que recursos. I deixant de banda aquest tema, el bàsquet, quines són les teves aficions? Les meves aficions. Aquesta és bona. Els meus fills, suposo. Les meves aficions són els meus fills. Cada dia, doncs, el fill, amb els amics, el sala, i cada dia m'encanta, doncs, la meva filla, que juga a vòlei, però les aficions, sobretot, si jo tinc una mania diària, és que jo no m'han dormit sense haver llegit uns 3 diaris. Un esportiu, lògicament, el de casa, el Josep i un nacional. Intento, a més, canviar com puc el que són criteris, no és el mateix, esport, però d'alguna manera, el periòdic del país o la guàrdia, que pot portar al mundo o la BC. Intento, llegir totes les fases. Llavors, un altre gran vici que tinc és que jo me'n vaig a dormir en lleu el 3-24 i que al migdia em passarà sense veure les notícies i informatiu. Llavors, jo diria que aquesta és la meva gran afició, no? Saber què està passant. Hi ha molta gent a la vida que no es pot dedicar al tema. Tu penses que has pogut? Sí, i si cert punt em sento afortunat que no he pogut ser milionari, no sé mai, però estic content del que he fet. De fet, tenia també tot això de tradició familiar. Ma mare tenia el periòdic de Manresa. Jo he tingut 15 anys allà a diari, i aquí, doncs, en una època en la qual, lògicament, us parlaria d'unes maquinàries que vosaltres no entendríeu, però era pràcticament un manual del diari. I a partir d'aquí vaig entendre el que és el tema periodístic i en aquest sentit jo em sento particularment satisfet. A part, la pasta durant molts anys, el joc de futbol sala també un nivell important i que el món de l'esport no Quin consell podries tu al meu nom com nosaltres que volguéssim comentarista? Comentarista? Sí. En aquest cas, estic presentant, un programa. Un comentarista és diferent. El món del periodisme té moltes branques bastant difícils d'assimilar. Si tu em parles de periodista tal qual, doncs és simplement un comunicador. Hi ha periodistes, hi ha comentaristes, hi ha diferents branques del món del periodisme. Però si dius no, és que jo vull ser periodista, jo us diria sobretot el respecte a la paraula. El respecte a la paraula és el millor que pot tenir un periodista. O sigui, saber què diu, com ho diu, abans que no es pot nedar ni davant d'un micròfon ni davant d'un teleordinador. I has de saber què estàs escrivint, has de saber què estàs explicant, has de ser conscient del que estàs escrivint. I sobretot això, respecte a la paraula. I llavors no ho tenis, jo vaig ensenyar a la universitat, no vaig acabar la carrera, però van ensenyar que se m'ha quedat molt gravat. I és el que important d'aquests anys, sobretot a través del bàsquet. El periodisme ha de ser format, informat i divertit. No oblidem divertir, no oblidem que si té ensenyat una cosa que té i un bon jo sé, però si a més de crear bon dia. Doncs ja hem acabat amb les preguntes, un plaer que hagis vingut avui i contestar-nos. Gràcies. El plaer ha estat meu, teniu sempre a la vostra disposició i al contrari, no la insensibilitat. Aquella llei no l'insultava. Bueno, doncs ara, per avui ja no acabat, espero que us agradi i fins la pròxima. Adéu. No s'ha acabat. Sí que s'ha
S'ha gravat? S'ha acabat la